codi d'ontologia de l'any 97 ja era un codi molt avançat pel seu temps. La nova versió que es va fer el 2005 doncs igualment. Per tant, la feina que s'ha fet en aquesta ponència no és de canviar d'una forma molt important i conceptualment el codi de deontologia, sinó més aviat complementar alguns aspectes del codi que, donat com ha evolucionat els aconteixements i els conceptes en aquesta última dècada, potser no quedaven prou ben especificats. El codi vigent té 123 normes i el codi que es proposa ara té 152. Això es deu, en alguns casos, que s'han establert noves normes amb aspectes que no quedaven prou ben especificats en el codi anterior, o també, i això ha sigut molt freqüent amb la feina que s'ha fet, que s'ha dividit una norma en dues o tres normes quan hi havia una coincidència de diverses idees o de diversos conceptes en una sola norma. Per clarificar, potser hi ha hagut normes que han quedat repartides en tres noves normes. S'ha fet èmfasis en aspectes que en els últims anys han evolucionat o han sigut motiu de debats públics, com per exemple l'assistència al final de la vida o l'assistència a la mort. S'ha introduït dintre del codi, cosa que no hi era, la importància del metge responsable de cada malalt amb les institucions. S'ha introduït també dintre del codi el concepte o la idea, el concepte ètic de la vida, o sigui que la vida no és quantitat de vida sinó que és qualitat de vida, i del concepte de la vida no com un fet exclusivament biològic, sinó molt més humà, amb valors humans.